Hola, molt bona vesprada. Botigues al carrer i equinoci literari. Són els dos continguts que els preparem avui per al test de magazín ací, a Teresafor. Un dia més, els saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairén, ací, en primera línia de la platja. I és que encara les temperatures acompanyen per a disfrutar de piscines com aquesta, perquè també tenim ací prendre el sol en la zona de la platja. De fet, els socorristes encara mantenen el servei de vigilància i socorrisme ací a la platja de Gandia fins al 15 d'octubre. Això vol dir que la gent continua venint a la platja de Gandia. Però nosaltres no hem vingut ací ni a banyar-nos ni a prendre el sol, hem vingut a treballar, a parlar-los, com els avancem, de dues cites que tenen per aquest cap de setmana a la ciutat de Gandia, en concret demà dissabte, dia 22. Perquè els comerços del centre històric comercial de la ciutat de Gandia ens conviden a disfrutar de les botigues, però al carrer. Una campanya amb la qual volen despedir aquesta temporada d'estiu amb bones rebaixes que val la pena aprofitar. I també des de Saforíssim Societat Literària es conviden a una marató literària que tindrà lloc des de les 9 del matí fins a les 9 de la nit en la Biblioteca Central de Gandia. Els interessa? Doncs ens acompanyen en següents minuts. Doncs arrenquem, ja ho tenim tot preparat, ja ho sabem, des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, de la platja de Gandia, els convidem que s'acosten fins a aquestes instal·lacions perquè encara el temps s'acompanya i podem aprofitar ací en primera línia de la platja de Gandia. Com dèiem, hem vingut ací a treballar i a parlar-los de dues qüestions, dues cites per a este pròxim cap de setmana. La primera ens du fins al centre històric de Gandia, exactament fins al centre històric comercial Gandia, perquè aquest eixí comercial del comerç de tota la vida té una proposta per a demà, dissabte, com són botigues al carrer. De què es tracta? Doncs van atendre tota la informació al detall en aquesta entrevista, perquè amb nosaltres està el president del Centre Històric Comercial Gandia, Pedro Izquierdo. Pedro, muy buenas tardes. Buenas tardes también, gracias. I ens acompanya també Gemma García com a responsable de comunicació del Centre Històric Comercial Gandia. Gemma, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, com estem? Doncs molt bé, en ganes que arribi el dia de demà per veure una vegada més, però ara, en la final de l'estiu, el botigues al carrer, perquè no és una, digamos, la idea, la campanya, no és nueva, no? No, Dani, no. Esta campaña ya viene siendo un éxito. Llevamos ya dos ediciones que las hemos estado desarrollando en las temporadas de febrero para liquidar todo lo que es la campaña de invierno. Y después de ver el éxito que hemos tenido en estas ediciones, pues hemos decidido ampliar, después de consultar a nuestros asociados, la posibilidad de hacerla también para liquidar lo que es la campaña de verano. Y pues salió por una mayoría abrumadora el realizarla también ahora en septiembre. Ajá. Y nada, pues la fecha, como bien comentas, es este 22 de este sábado, sí, 22. Mañana mismo, ahí está. Ya. Sí, estamos ya todos. O sea que ya está todo preparado, no estamos, se puede, ya no hay tiempo para más. Nada, nada, nada. Están ya todos los preparativos. Cada vez tenemos más asociados que se unen a. Y no asociados que se unen a esta campaña, porque claro, el éxito es, pues lo que comentamos, es las calles llenas, buen ambiente, unos precios y unas ofertas muy, muy importantes, y claro, pues la gente muy, muy bien, todo, todo perfecto. Y claro, esté parando una campaña, Gemma, y eso suposa treballar previamente y saber vendre la idea, la campaña, para arrastrar, arrossegar a toda la gente. Es una campaña que la verdad, costosa no, porque supose que parlar del centro histórico comercial, eso ya te un pes. Sí, important. Bueno, la veritat és que és una campanya que, aunque parega que és molt, molt, molt fàcil, és una campanyeta senzilla en el sentit de que totes les tendes el que fem és extrapolar un poquet el que és el comerç al carrer, val? Que és la idea principal d'esta campanya, que obrim les portes, traiem taules, fem que siga tot un poquet més fluid, i sobretot en la idea important de que la gent puga aprofitar aquests últims preus de temporada, de que encara estàs dient fa bon horatge, sí. Apetix encara anar en marga curteta o compras el bolset o el que sigui, n'hi ha moltes cosetes. Sí, perquè el canvi de temperatura habrá cambiado completamente los hábitos de compra del consumidor, del cliente, os habrá llevado de cabeza
estas últimas temporadas. Sí, es que claro, es que eso, eso que nos enseñaban en el colegio por nuestra generación, ¿no? Eso de las cuatro estaciones de, sí, del año. Ya se diluye. Creo que es un mito ya en estos momentos, sí, ¿no? O sea, fíjate, estamos ya aquí casi en el otoño y estamos a 30 grados, acabamos de pasar por la playa llena de gente. Sí. Llena de gente. Hay gente en la playa, sí, bañándose, sí, en estos momentos, ¿no? Entonces, claro, estamos haciendo esta campaña del sábado para liquidar lo que terminaría la campaña del verano. Y dices, ¿de verdad ha terminado la campaña del verano? O sea, estamos aquí en una zona tan privilegiada que, sí, que dura mucho tiempo este, esta temperatura y es una suerte disfrutar sí que, de este tiempo. Sí que es cierto también que aparte, muchas veces lo hemos comentado con los propios asociados, que las estadísticas no nos sirven porque como ha cambiado todo tanto en estos últimos años, ha habido tantos cambios en los ciclos de compra, en la manera de comprar incluso dentro de las tiendas, no nos sirve nada de lo que hemos estado haciendo todos estos años anteriores, porque claro, estamos hablando de comercios que llevan muchísimos años en el centro, que tienen ya son históricos o que llevan un perfil detrás que no te sirve. O sea, estamos hablando que son campañas que realmente ha empezado el calor tarde, luego la gente se va a la playa, es un poco claro, hay que ir adaptándose, sí, a estos nuevos tiempos y sí, nunca, mejor dicho. Y estamos hablando, porque acabas de hacer referencia, que se puede aprovechar descuentos importantes, rebajas, ¿no?, en esta campaña. Sí, sí, es una costumbre ya, pero vamos, estamos hablando, que hemos comentado con algún comercio, descuentos del 50, del 60, 3x2, una serie de ofertas que te invitan a comprar porque al final es, no sé, que a todos nos gusta coger estos descuentitos y aprovecharnos de ellos, ¿sabes? O sea, que es muy interesante, es muy interesante el pasar. Entonces, claro, ahí de lo que se tratará será que iremos por la calle y veremos pues una imagen que puede ser más típica para un mercadillo, pero lo tenemos de forma puntual en ese marco tan atractivo como es el centro histórico de Gandía. Correcto, exactamente lo que queremos o lo que pretendemos con todas estas ideas que hacemos en la calle es que haya movimiento en la calle, queremos vida en la calle. Al final todas estas acciones van dirigidas a que haya un flujo de gente en las tiendas, ya sea, como bien estábamos comentando antes, hay un montón de actividades que se van a realizar este mismo fin de semana que van a hacer que haya mucho movimiento, un ambiente muy festivo ya la semana de antes de ferias, que la gente ya tiene ganitas un poco de salir, de sí, estar por Gandía y de disfrutar, pues evidentemente, de todas estas cosas que tenemos ahora en la ciudad. Ya sea, pues. Sí, la verdad es que mucha actividad, entonces sí, se suma todo y se contribuye claro, a. Los nenes ya están en el cole. Cosa que agradecemos. Esa es una padres, buena, ¿sí? Esa es una buena actividad. Sí, sí. A ver, lo que comentabas sí, del mercadillo, ¿no? Es decir, que a lo mejor lo que es el escenario invita a pensar que es eso, pero tú fíjate qué tipo de mercadillo. Va a ser un mercadillo con todas las marcas premium que tenemos en nuestra calle. O sea, ¿no? Sí. No es por decir que el mercadillo no tal, pero bueno, es otro perfil a lo mejor de comercio, sí, pero nosotros salimos con todo, o sea, sí, claro, es el formato, claro, un poco sí, la imagen, pero el contenido completamente, y con sí, todo lo que tenemos en nuestra calle, ¿sabes? Y además, como decía, en el centro histórico, que es un lugar, una ubicación sí, privilegiada que tenemos en Gandía. Y además estamos hablando del comercio de proximidad, que también un poco es potenciar ese tejido comercial, el de toda la vida, el comercio de barri, el nostre comercio, ¿no? Aún ya un tracte, el que siempre diem, mes de persona a persona, porque no es para bajar la guardia, no se puede bajar la guardia actualmente. A ver, yo al respecto de esto siempre lo digo, o sea, nosotros no solo somos un negocio, ¿no? Una empresa que venga aquí a trabajar para ganarse la vida y nosotros somos algo de la ciudad, formamos parte de ella, o sea, ocupamos un espacio privilegiado como es el casco, nosotros porque nuestro entorno es el casco, ¿no? Pero hay otros locales que no, otras zonas que no están en el casco histórico, pero al final es lo mismo, ¿no? Porque le da vida a la ciudad, o sea, ver locales cerrados, ver locales pintados, eso degrada todo, o sea, hasta cuando nosotros vas a pasear a cualquier sitio, tú no quieres ver esas calles. Claro, no es agradable. Entonces, no solo deberíamos de mirar nosotros, sino hasta el propio cliente, es decir, esto es algo de todos. Tenemos que trabajar todos para que esto siga adelante, porque al final, pues ahora estos días o estos meses hemos tenido alguna baja tal, ahora ya se están reponiendo los locales. Sí, entraremos más al detalle de sí, esa cuestión. Sí, entonces, claro, tenemos todos una ilusión y una alegría en el cuerpo de ver que todo eso se está reponiendo. Y claro, eso, insisto, eso le da vida a la ciudad. Todos sí, tenemos que ser conscientes de lo que tenemos y mantenerlo. Desde el centro histórico, una de las cosas que nosotros estamos siempre intentando defender muchísimo, es, como estabas bien diciendo, es el comercio de proximidad, es un comercio especializado, es un comercio que te atiende de otra manera,
no es un comercio, no son la, incluso las personas que te atienden muchas veces son familia. Eso, hace mucho negocio familiar. Claro, son mucho negocio familiar. Mm. Estás hablando que prácticamente todo el tejido empresarial que tenemos en el comercio, por decirlo así, son casi todo familias, son empresas que son pequeñas, 2-3 empleados, que son familia o a lo mejor tienen algún empleado más que no es familia, pero al final llevan tanto tiempo en los mismos comercios que son de la casa. Sí. El otro día estábamos también presentando pues algunas cosas que estaban haciendo en la calle de arte, que estaban pintando los murales del Urban Art Project. Urban Art, exactamente. Que, por ejemplo, habían hecho un dibujo de lo que representaba el comercio. Sí, el último de Edgar, en la calle Rausey. Correcto. Sí. El comercio es el corazón de la ciudad. Sí. Y en este caso nosotros estamos en el corazón de la ciudad y hay que defenderlo y hay que mimarlo, pero por parte de todos. Sí, sí, o sea, tenemos que ser nosotros los primeros conscientes, que somos los primeros que tenemos que luchar por ellos. Mm. Y las nuevas tendencias de compra y todo esto, pues lo que nos hace es que nos vayamos adaptando, claro, a todo lo que hay, pero siempre ofreciendo un servicio que no lo vas a tener en ningún otro sitio. Claro, adaptarse, reciclarse para evitar, comentabas, Pedro, ese cierre de locales que desde hace, pues esta última temporada, veías en la calle Mayor y adyacentes varios locales, varios bajos cerrados. Claro, vemos ahora como que empiezan a abrirse en esos locales que veíamos cerrados, empiezan a surgir nuevos negocios, nuevas firmas. ¿Podemos hablar de una recuperación de la zona del centro histórico, recuperación comercial en cuanto a esos espacios cerrados? Yo más que recuperación, casi lo sí, una regeneración, un cambio, ¿no? Es obvio que el grupo Inditex se ha marchado, ¿vale? Pero no es que se haya marchado de nuestro centro histórico, es que por sus políticas, por lo visto, de la calle Juan de Austria también ha cerrado en Valencia y está cerrando en muchos centros comerciales. Entonces han cambiado de política y pues oye, cada uno tiene su negocio, tiene sus políticas o tiene sus cosas y las ejecuta, ¿no? ¿Qué pasa? Que desde que se rumorea que se va, hasta que se va, desde que se ha ido, hasta que se alquila, hasta que se crea ese proyecto, hasta que se ejecuta ese proyecto y hasta que se abre la puerta, pasa mucho tiempo. Pasa pues, por lo menos casi un año, ¿no? ¿Qué sucede? Que este grupo tenía locales de mucha visibilidad, locales importantes. Locales muy grandes. Entonces, han coincidido en el tiempo, algún otro local que ha habido, cerrado también por situaciones concretas, pero no eran las mismas. Y coyunturalmente, pues claro, imagínate ese vacío que hemos tenido durante estos meses, ¿no? ¿Qué pasa? Que ahora mismo pues ya tenemos un local que va a abrir mañana, me han comentado, y es el de Perfumerías Prieto, sí, el Mayor 4. Sí, lo hemos estado viendo. Pues mañana me han confirmado que mañana van a abrir ya. Pues claro, ese local lleva cerrado un año, fíjate, y ha estado trabajándose, pero un año se pasa sin darte cuenta. Ya tenemos más información de que otros dos locales de los importantes de la eso calle... Eso iba a decirte, si podías adelantarme algo. ¿Sabes lo que pasa? Que esto es información privilegiada. No nos oye nadie. Ya, esto, estamos aquí en Petit Comité. Lo que pasa es que... Con iniciales, dime las iniciales. Fíjate hasta qué punto llega el Petit Comité, que hasta viniendo con Gema ahora, hoy me han dado otra noticia increíble. Y es mi compañera. Y le digo, Gema, tengo una noticia increíble, pero no te la puedo decir. No se puede morder la lengua, le digo, cállate. Digo, pero, cállate, hombre, pero eso digo, no se hace. No me lo dejes ahí. No, pero así digo. El problema es que somos intuitivos y lo cogemos todo al vuelo. Digo, pero no te puedo decir nada más. Pedro, me lo tienes que contar. Digo, Gema, no te puedo decir nada más. Digo, da mi palabra, que no lo puedo decir y no lo puedo decir. Esto no se puede decir, pero antes habías dicho, antes de eso, cuando te he cortado, que habían dos firmas, me comentabas, o te habían dado... Hay dos empresas, lo que pasa es que me las han confirmado, como que se han firmado ya los contratos, pero no ha salido público, ¿vale? Uh-huh. Entonces... Vamos a respetar la confidencialidad, sí. Pero están los contratos firmados. Sí, me han dicho que sí, me han confirmado. ¿Qué son? Pepito y Juanito. Casi. Último intento. Pero te aseguro que son dos locales de los emblemáticos que encima tienen mucha visibilidad. Y otro de los emblemáticos que también tiene mucha visibilidad, me consta que están ya a punto de solucionarse. O sea que el problema ha sido puntual. Ahora mismo, antes de venir aquí, me han asaltado en mi establecimiento dos personas. Por favor, mira, te dejo mi tarjeta, estamos detrás de este local, ¿podrías ponerme en contacto con la propiedad? O sea, lo que nos tranquiliza es que estas empresas no somos como a lo mejor un autónomo pequeñito, ¿no? Que te crees que vas a funcionar, ves un local, lo montas y luego si no funciona y dejas que mala suerte. No, estas empresas hacen sus estudios de mercado, hacen sus tal y van a lo seguro. Claro, entonces que hayan decidido instalarse en el centro comercial de Gandía, dices,
bueno, pues a lo mejor no somos tan malos como muchas veces sale en la prensa, aquí no viene nadie, esto es todo lleno de tal, esto no hay. A veces tal, es un poco el, la comunicación negativa, claro, hacia el centro. Sí. Porque que eso también la hay. Que estas multinacionales vengan, o estas nacionales vengan y se instalen, y nosotros mismos que estamos aquí digamos que somos malos o que no tiene sentido. Vamos a ver, claro. Vamos a ponernos un poquito en valor todo nuestro trabajo. Perfecto, no, hay que poner en valor el trabajo que se realiza desde el centro comercial, centro histórico comercial Gandía. CHCG, esas son las iniciales. Botigues al carrer, nos quedamos con esto. Mañana sábado. ¿Hay un horario o es durante todo el horario? A ver, el horario comercial es el horario comercial normal. Sí que es verdad que normalmente, como son días que hay mucha afluencia, se alargará un poquito el cierre. Bueno, es normal, si hay faena, los locales hay que aprovechar. Efectivamente permanecerán abiertos. Sí que deciros también que disponemos de 2 horas gratuitas en el parking del centro histórico, que nos lo ha colaborado con nosotros el Ayuntamiento de Gandía, cediéndonos esas 2 horas para que toda la gente que venga a comprar a Gandía venga directamente a los parkings del centro, que no se mareen a aparcar, a irse a buscar a otros lados, no, facilito, directamente facilito. Cómodo. Lo vamos a poner muy fácil y aparte, ya por un problema técnico, vamos a llamarlo así, no podemos hacerlo todavía en el Prado, pero como los comercios del centro histórico, tenemos las horas que damos gratuitas con las compras, entonces, bien sea en el parking del centro histórico o comprando en los comercios del centro histórico, les vamos a dar a los clientes los tickets para aparcar gratuitamente en el parking del Prado. Muy importante la afluencia, que no tengan ningún problema, que se vayan directamente a los parkings, porque las tiendas del centro histórico van a dar horas de parking gratuito. Perfecto, no hay excusa para no acudir mañana. Os esperamos, Gemma, a todos. Y Pedro, muchas gracias, gracias por estar con nosotros y por presentarnos estos Botigues al carrer de Ma, todo el mundo. Al Centre Històric de Gandia. De mal Centre Tots. Ahí está bien. En breve tendrás más noticias nuestras. Esperamos los nombres. Porque eran 2 y una tercera. Bueno, 2 firmadas y una que te habían dado la noticia también, hoy. También está firmada también. También. Me han confirmado que está firmada. Pero es una cosa que tiene que. En el momento que se pueda hacer público, pues ya sabéis dónde encontrarnos. ¿Vale? Muchas gracias. Para compartir la alegría que supone ese llenar actividad del Centro Histórico Comercial de Gandía. Muchas gracias. Muchas gracias, Daniel. Ya os saben, Botigues al carrer. ¿Qué vol dir? Que demà pueden aprovechar esos descomptes que están pues, de entre un 50 y un 60% para final de temporada en las botigues del Centro Histórico de Gandía. El Centro Histórico Comercial Gandía, que demà trau tot sus productos al carrer para montar la festa comercial en ple centre, en ple pulmó de la ciutat de Gandia. Punt i seguit, perquè ens resta parlar així al Test de Magazine Tres Sabor de l'equinoci literari, també per a demà, així a Gandia. Ja saben quin és el contingut que ens ocupa avui en el temps de magazine Telesafor. Hem a parlar de lletres a motiu d'aquesta marató literària que tindrà lloc demà a la ciutat de Gandia des de les 9 del matí fins a les 9 de la nit, en aquest marc com és la Biblioteca Central de la ciutat de Gandia. Així és que no tenen raons per no acudir i participar, o almenys gaudir, bona cosa, d'aquesta marató de l'equinoci literari que ens ofereix Saforíssim, Societat Literària. I amb nosaltres, el coordinador d'aquesta marató literària i membre de Saforíssims, Santiago Díaz. Santiago, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, demà és la cita, a les 9 del matí arranca tot. Suposo que ja ho teniu tot preparat, no? Sí, podríem dir que sí, encara que sempre sorgiran cosetes d'última hora. I com som bastant perfeccionistes, doncs anem mirant el detall minut a minut, per dir-ho així. Però sí, la cosa està ja bastant lligada. Estem parlant, Santiago, de la primera edició, per dir-ho d'alguna manera, és la primera oferta que feu en aquest equinoci literari. Sí. En quin objectiu? I com va sorgir? Suposo que en alguna d'aquestes de les moltes reunions, sopars, dinars que feu els familiars de Saforíssims, diguéssim de broma, ja m'imagino la situació, diu, això ho podíem fer? Diu, calla, que estàs boig o boja. I al final? Bé, no vas molt desencaminat. La veritat és que va ser una pensada meua i la vaig portar a una d'aquestes. L'ànim estava favorable i en seguida els que hi érem els va semblar molt bona idea. El que passa és que, evidentment, ens van dir perfecte. Per què no ho muntes tu? Bé, anava un poc disposat. La idea és teua, sí. Endavant. I res, ho vaig acceptar de bon grat. A més, de certa manera li ho devia també a l'associació.
i he estat treballant tot l'estiu amb el recolzament d'una espècie d'equip organitzador, amb la presidenta Maria Josep Escrivà i també Isabel Canet i Irene Verdú, que m'han ajudat molt. I a banda d'això, doncs, des del primer moment, la bona acollida per part dels companys Saforíssims i la bona disposició a ser flexibles, perquè encaixar tot això, 12 hores, més de 30 persones, té la seva complicació, la gent ho ha entès i en aquest sentit han facilitat un poc la tasca, si no haguera sigut segurament impossible. Perquè estem parlant que seran 12 hores ininterrompudes, sí. No només de poesia, de lletra, també hi haurà música, teatre, sí. Comenta'ns un poc perquè serà molt variat el contingut. Tot va al voltant de la literatura. No volem parlar de literatura, sinó fer literatura, és a dir, llegir literatura o declamar-la qui vulga o recitar, però la protagonista és la literatura en si mateixa, la lletra escrita, no? I dita en veu alta i compartida en viu i en directe amb el públic. Que hi haurà, cada autor portarà, hem donat un marge de llibertat, òbviament, no hem obligat a ningú a fer coses concretes, però cada autor en principi portarà obra pròpia i qui vulga també obra aliena, però del que a ell li agrade o pense que vol comunicar, i aleshores n'hi haurà un poeta recitant els seus versos o els d'un altre, i als 5 minuts o als 10 minuts al costat tindrà, li passarà la veu i el micro a un company que es regirà igual uns quants microrelats, un altre que contarà un conte, o un altre que farà una espècie de recitat, cançó amb un acompanyament d'algun instrument, d'alguna guitarra, o, en fi, s'ha deixat bastant llibertat. I el que des de l'organització sí que volíem era fer una espècie de puzzle, no? d'ajuntar, tampoc molt de manera temàtica, encara que sí que n'hi ha seccions i després en parlarem, sí. Si vols, però no ser molt estrictes en això, i les seccions més llargues de fet són totalment obertes a que cada autor faci el que vulga, i n'hi ha autors, ja dic, de diverses edats, de diversos gèneres, de diversos estils, de diversos gustos, perquè siga un poc aquesta varietat en el temps, que no siga una hora de això amb esta, molt tancat, no? Amb aquest estil i aquest tipus de literatura. No, anirà bastant barrejat tot perquè a qualsevol hora que vinga la gent puga gaudir d'un ventall ampli de tot el que fem els Saforíssims. I això suposa molta feina, no, Santiago? L'organitzar 12 hores ininterrompudes de lectures, sí. d'interpretació. No, és a dir, això suposa... Sí, sí, evidentment, però una tasca important. Ja he dit que els companys han sigut molt, molt comprensius i han donat per la seva part les facilitats màximes per a que es poguera fer encaixar tot això, val? Aleshores espero que eixirà bé, que quedarà, ja dic, una cosa molt variada i molt diversa, mm-hmm. i que serà com una panoràmica de tot el que es fa així a la Safor en literatura en valencià. I que quede ben clar, estem parlant de que tot això tindrà lloc en el pati que hi ha, només accedixes a la Biblioteca Central de Gandia, sí. enfront, en ese pati, és a dir, que és un espai obert, sí. i s'espera a tothom que acudisca. Totalment, portes obertes a més per entrar i per eixir, que ningú tinga por de que una volta allí tirem el cadenat i diguem ara no s'escapa ningú ni coses d'aquestes. Estarà oberta a l'entrada i a l'eixida. La primera idea era fer-ho en el carrer, però hi havia dos elements que ens van frenar un poc en aquest sentit. El primer era, tractant-se de una primera edició d'un acte tan complex i tan llarg, doncs feia una miqueta de por fer-ho en el carrer, perquè sempre, sí. tot és més incontrolable, i després també les dates que són, l'horatge sempre per així va una miqueta rebolicat, i aleshores van triar una opció que és un poc intermèdia entre estar a la intempèrie al carrer i estar en una sala tancada, que era el pati interior de la biblioteca, no confondre amb el claustre, és el pati que es veu des del carrer, sí. des de la placeta dels Colomets, es veu perfectament aquell pati perquè n'hi ha un parell de portes de vidre. Aleshores, no era estar al carrer, però pràcticament era estar al carrer. Sí, espai obert. I teníem també l'opció de, si es complicara el tema horatge, poder passar a l'interior, que en això biblioteques ha sigut molt, també molt comprensiva i molt amable, i ens han dit que no hi hauria cap problema. No obstant, esperem que l'horatge acompanyi i que puguem fer-ho tot allà al pati. Segur que sí, ja anem encara a l'estiu de Sant Miquel, és a dir, que sí. ha d'acompanyar el temps. Clar, en quant a continguts, anem a entrar un poc més en la programació, perquè dèiem que tot arranca a les 9 del matí, sí, i ahir hi haurà, clar, quina millor manera que arrencar amb una despertada i un esmorzaret literari. Sí, la idea és fer una espècie de cercavila, passacarrer pels voltants de la biblioteca,
els nostres trons i llufes que diem ahir no seran petards, o si vol seran petards literaris, és a dir, anirem un grup amb un tabal i una dolçaina, per suposat, però anirem un grup dient doncs això, aforismes, microrelats, pensades, bromes, acudits, etc., de caire literari tot, evidentment, i anirem passejant i això seran els nostres trons, no? Després les Mozaret no pararem, entre mos i mos, no amb la boca plena, però ja procurarem fer uns torns raonables, perquè mentre un està pegant el mos, l'altre recita o diu, el que siga, sense parar. Sí, però l'enganxa, sense parar l'activitat. Clar, clar, la idea és no parar, per a respirar i tal, o presentar als intervinents i tot això al públic, però poc més. Sí, i després ja, a partir de les 10, més o menys, autors i textos diversos i divergents. Va, això és el matí, l'espai que hem dit el matí, que dura un parell d'hores, de 10 a 12 aproximadament. Això ja serà en el pati, perquè el passacarrer o cercavila evidentment serà per fora, per la placeta dels Colomers i voltants. Això ja serà, aquesta activitat ja serà dins de la biblioteca, al pati. Hi haurà 7 o 8 autors que aniran donant-se la paraula els uns als altres i cadascú, ja dic, n'hi ha un marge de llibertat important perquè cadascú faça el que crega convenient i de la manera que crega convenient. Després vindrà l'activitat dedicada a xiquets, que hem deixat dos espais, li hem dit al pati, i serà de 12 a 1 aproximadament també, i tindrem allí contacontes i un poc d'espectacle infantil, però també tot per gent desaforíssims. A continuació... Pues arriba l'hora de dinar. La dinadora, encara no, l'aperitiu, no? Exactament, i hem dit la dinadora, i ahir sí que els textos volem que siguin relativament curts, i de caire satíric o feridor, no? O sea, textos punxosos hem demanat als autors que hi participaran. Tocar els nassos un poquet, des del punt de vista literari. Exactament. És com fes un colpet abans de dinar i aquestes coses, no? De 2 a 3, que serà una espècie de pica-pica, no serà un dinar en taula i tal, seran mig plantats i mig de pa i porta, la gent portarà i tindrem un poc de picada allí també. Doncs no pararem tampoc. Aniran passant autors, fent també lectures breus i després baixaran a continuar pegant mossos i pujarà un altre, etc. Aniran rodant. Després ja ens clavem a les 3 de la vesprada, hem posat el cafè amb versos. La poesia, per aquests moments de relax. Un poc més, no? Relaxats. De totes formes, com estava explicant-te, al matí perfectament algú pot fer poesia. Val? En l'espai aquest de 10 a 12, com en la dinadora, si algú vol llegir un verset punxós d'estos i... Però està obert, és a dir, o no teniu tancades ja les participacions, les col·laboracions, sí, a veure, per a tenir un control. Sí, clar. A veure, no és microobert, no és això, està organitzat i per això té més treball. Sí. En principi està organitzat per als autors saforíssims, però també es permetia que cada autor saforíssim poguera convidar, si volia, alguna persona, lector o autor, per a que llegira els textos d'aquest autor, o seus, o d'un altre, etc., a participar-hi. Sí. I alguns han convidat algunes persones, i l'organització, al seu torn, ha convidat algunes entitats, com tindrem col·laboració del Club de Lectura, de la Biblioteca Central, de la pròpia biblioteca, també llegirà algú en representació de l'entitat, i també de l'Escola Superior Politècnica d'ací de Gandia, de la Universitat Politècnica de València, també ens enviaran alguna persona, ara mateix no sé dir-te el càrrec, Josep Acosta, però estarà representada, sí, és representat el campus. Representa, exactament. I aleshores tota aquesta gent anirà també inserida. Alguns han triat els textos ells, altres han demanat que els triarem nosaltres, però la resta de l'espai està conformat per autors saforíssims i els hem repartit, cadascú en principi s'ha posat a un millor li venia per el to de la secció aquella, o també per horaris, evidentment, tot el món té obligacions, però ja dic, n'hi ha alguns espais que són més temàtics si vols, però altres que són molt oberts, com és el matí de 10 a 12, estàvem dient, diversos i divergents, cadascú farà el que voldrà i pot ser molt variat, i després la vesprada de 6 a 8 també serà el mateix estil, autors diversos i divergents. Crec que m'he votat la d'infantil de 5 a 6. Sí, que repeteix a partir de les 5. Tornem a fer activitat per a xiquets, per a no les mateixes, però serà dedicat a públic més o menys infantil i esperem tindre'n. I finalment, de 8 a 9, la traca final, doncs ahir farem intervencions molt curtetes de tots els aforíssims que hi hem participat, i parlament de cloenda, agraïments, etc., i tots els sopars.
No, veient que és molta la gent que ha estat involucrada, no només sí. a Policis, sinó, tu ho has comentat, sí. des de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques de l'Ajuntament de Gandia i el SEIC, Alfons Salvei, el Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals. Sí, el SEIC no en la part de lectures, encara que el seu director també vindrà, però perquè és a Foríssim, vindrà a llegir, sinó en la part de suport logístic, podríem sí. dir. Mm. Entre tots, fer la festa en aquest sí, cas, l'equinoci, que afortunadament cada vegada és més habitual i està molt bé això, el crear activitat al voltant de les lletres de la literatura, que ahí entra també la música o el teatre, perfectament, sí. diferents disciplines artístiques, en espais oberts, sí. on la gent puga participar directament, de forma activa, o almenys acostar-se, passar, anar-se'n, és a dir, és una activitat que cada vegada està més estesa, afortunadament. Sí, sí, ja dic, la nostra idea és portar-ho al carrer. Si n'hi ha més edicions, i jo confio en que sí, perquè aquesta serà un èxit segur, sí. estem tots fent molta força per a que ho siga, jo crec que en futures edicions farem tot el possible per eixir al carrer de veritat. O sigui, que això no fa més que començar. Sí, clar. Afortunadament. Molt bé, Santiago Díaz, representació de Saforíssim, Societat Literària, moltes gràcies per vindre i convidar a la gent que vagi demà a partir sí. de les 9 del matí fins a les 9 de la nit, poden estar ahí 12 hores ininterrompudes a la Biblioteca Central de Gandia. No? I com ja han dit, poden entrar, poden eixir, poden tornar a entrar, cap problema, portes obertes. Perfecte, ja ho saben, Equinoci Literari, demà a partir de les 9 del matí fins a les 9 de la nit en la Biblioteca Central de Gandia. Fins una pròxima. Gràcies, Santiago. A tu. Bona vesprada. Adéu. Ja ho sabem, era el segon contingut que volíem acostar-los en el programa d'avui, en el magazín a Telesafor, esta segona cita que els proposem per a este cap de setmana, demà, aquesta proposta literària de la mà de Saforíssim, Societat Literària, des de les 9 del matí fins a les 9 de la nit. Veiem que l'activitat a la ciutat de Gandia no para, ni descansa, ni tan sols caps de setmana. Nosaltres posem el punt i final, no res més per la nostra part. Desitjar-los que passen un bon cap de setmana, que aprofiten, si ho passen bé, descansen i dilluns més, així, al magazín de Telesafor. La imatge és molt important i tots aquells que treballem en televisió ho sabem bona cosa, perquè en televisió és important el contingut i en el magazín de Telesafor treballem dia rere dia per oferir-los continguts interessants en els aspectes socials, culturals, que desperten el seu interès. Però, com dèiem, en televisió és important la imatge i saben qui s'encarrega de vestir-nos cada dia al magazín de Telesafor? Doncs els membres de l'equip de Dimendi i Telecinco, botigues que poden trobar al carrer Major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de moda i també les millors marques, així, en Dimendi i Telecinco. A més, també l'aparcament es pot eixir gratuït si venen així a comprar. A l'hora de realitzar la seva compra, tan sols han de demanar el tiquet per als aparcaments públics del Prado i del Centre Històric. Així és que, ja saben, no peguem més voltes i si volen moda i roba de qualitat, Dimendi i Telecinco, al carrer Major de Gandia, número 34.